Hola, en aquest vídeo vull respondre a la pregunta d'en Josep. Diu així: últimament he sentit a parlar molt malament de la tonyina en llauna, perquè diuen que acumula moltes toxines. És recomanable menjar-ne o millor no fer-ho? La tonyina en llauna es consumeix amb molta freqüència i alguns estudis diuen que és la principal via d'absorció d'algunes substàncies tòxiques. Els tòxics més preocupants que podem trobar a la tonyina són el mercuri i els compostos tòxics persistents. El mercuri és un metall pesant neurotòxic que pot afectar diferents òrgans i sistemes i en embarassades altera el desenvolupament del fetus. Els compostos tòxics persistents són un conjunt de substàncies químiques que s'han instaurat al medi i a la cadena alimentària. Els anem acumulant al llarg de tota la nostra vida i també poden afectar diferents òrgans i sistemes, com el sistema immunitari, el sistema reproductor i augmenten el risc de càncer. La quantitat de mercuri que contenen els peixos depèn de dos factors: de la seva mida, ja que com més gran sigui l'animal, més mercuri haurà acumulat al llarg de tota la seva vida a través dels altres peixos que s'hagi menjat, i de la proporció de greix que tingui, ja que els tòxics principalment s'acumulen als teixits grassos dels animals. Per tant, els peixos amb més quantitat de mercuri són els peixos blaus, que són els més greixosos, de mida gran. La tonyina és un peix blau de mida gran, per tant n'haurem de moderar el seu consum. No obstant, no totes les espècies són iguals. Per a les llaunes de tonyina es poden utilitzar fins a 5 espècies diferents. La majoria d'elles són de mida gran, no obstant totes tenen diferents mides i per tant és difícil saber amb exactitud el contingut de mercuri que conté una llauna de tonyina. Al mercat hi podem trobar dos tipus de tonyina en llauna diferents. Una que diu tonyina, sense especificar res més, i una altra que diu tonyina clara o atún clara en castellà. A les llaunes de tonyina, sense especificar, normalment s'utilitzen 3 espècies de tonyina diferent: la tonyina vermella i el bonítol del ventre ratllat. Aquest últim no sol superar els 70 centímetres i no acumula tants tòxics com les altres dues, però les altres dues són peixos de mida molt gran que sí que tenen uns nivells elevats de mercuri. Per a les llaunes de tonyina clara també es poden utilitzar diferents espècies de tonyina, sent les més freqüents la tonyina i la tonyina groga. Aquestes dues espècies són peixos de mida gran que ronden els 2 metres i diferents estudis mostren que contenen alts nivells de mercuri. He observat diferents anàlisis que s'han fet a les diferents espècies de tonyina que s'utilitzen per a les conserves espanyoles. Fent una mitjana d'aquestes dades i tenint en compte el límit tolerable setmanal proposat per la EFSA de mercuri, el resultat és que una persona de 30 quilos no podria consumir més d'una llauna a la setmana. Una persona de 55 quilos no en podria consumir més de 2 i una persona de 80 quilos no en podria consumir més de 3. Tot això tenint en compte que no es consumeix cap altre tipus de peix blau durant aquella setmana. En quant als compostos tòxics persistents, s'ha vist que la tonyina és la principal via d'absorció d'aquestes substàncies, però no tant pel seu contingut en aquests tòxics, sinó per la seva freqüència de consum. Per tant, el més prudent és reduir el consum de tonyina. Hem de tenir en compte que, tot i que hi ha uns límits establerts, el nivell ideal de tòxics dins del nostre organisme és 0. Per tant, quanta menor sigui la seva ingesta, menys riscos associats. A més, no s'ha estudiat l'efecte que el conjunt de substàncies tòxiques que conformen la nostra dieta dia rere dia té en la nostra salut. Si vols continuar consumint llaunes de tonyina, a més de tenir en compte les recomanacions que he dit abans, acompanya-la sempre amb un bon plat de verdures o cereals integrals, ja que la fibra insoluble redueix considerablement l'absorció del mercuri. També els fitoquímics del te verd, del te negre, de l'all i de la proteïna de soja disminueixen l'absorció d'aquest metall pesant. Tot i que els àcids grassos omega-3 del peix són saludables, menjar peix no és imprescindible. No s'han vist problemes associats a la carència d'aquests àcids en persones vegetarianes, i a més els podem obtenir de fonts vegetals com les nous, les llavors de lli, de chia o de cànem. Espero que us hagi servit el vídeo. Si vols ampliar la informació, pots llegir l'article que acompanya aquest vídeo a la meva web, que és albalonso.com. I si tens alguna pregunta relacionada amb l'alimentació, el benestar i la salut, em pots escriure a alba@albalonso.com. Espero poder respondre les vostres preguntes. Per últim, si t'ha agradat, clica m'agrada i comparteix-lo perquè segueixi fent més vídeos com aquest. Gràcies i fins aviat!